L'últim atac l'ha fet el Vilafant. No, però la pilota quan han aixecat al principi deu haver arribat al Castelló. Ah, va aquí, això? Sí, sembla que sí. Vinga, Pablo. Vinga, Capín, ja hi és. Bé. Passa que també les mans les deuen tenir fredes. Segurament. I fa com va... Sí. No. Poso, sí. Vinga, defenseu! Molt bé! Va, defenseu! Va, Pablo, agafa-la! Vinga, va, molt bé! Va, Pau, vinga. Vinga, Pau, que ja hi ets. Molt bé. Molt bona! Ostres! Oi, quin Va, detall! vinga! Oh, sense falta, Andreu. És que no hi faci, perquè... És que... Vinga, va! Martí! Passes? Que tal que ens estem aixecant a passes. Hi ha algú que sota. Va, defensa, Vilafant! Ja veieu, perquè en Fonso això ho cuida molt, Normalment no se li cola ningú, Va per aquí, pel partit. Sí. Vale, sí que hi ha algú sí, però deu ser el Castelló. Sí. Deuen ser aquests dies que van cuidar de la reina. Molt bé. Martí. Vinga, Martí. Vinga, va! Aquí sota. Ja hi ets. Sota hi ha mainat. Ja hi ets. Molt bé! És aquell que és molt. Va, molt bé! Què? Peus d'en Llot. Sí? Sí, perquè és aquest marcador no crec. Enganxar la possessió. El tirar. Va, molt bé! Falta, àrbit. Àrbit, l'agafava. Va, Andreu! No, Pablo. Ai! Va, Ramon. Va, Martí! Ai! Bé, Martí, bé! Bé! Era d'en Martí. Em sembla que sí. Molt bé, Jon! Ole! Mira, veus? Ara com que l'han fet, ara es queden aquí pressionant, no? No, perquè ens toca un tir lliurat, que falta. Ai, hosti, tant. Està més lliure. A 15 punts. Vinga! Clar, però saps qui deu veure, que tira de rodes. Per això no poden ficar. Home, n'hi ha més d'un. Sí, és que n'hi havia 3 o 4, Ah, I no t'ho pots dir res, clar. Palomero. Marca aquest. Molt bé! Bé. No va. Oh, Pablo! Va, vinga! Corre calles, això ara,
Vinga, Pablo. Sortiu-li. Hòstia, el rebot. Són culpes. Són un any més grans. Molt bé! Som més forts. Som més alts. El nostre és un equip de 7. Molt bé! Hosti, que patirem en aquest partit. Que patirem. No serà pas... serà igualar el procés. Va, vinga, defensa! Fort, fort! Fort! Molt bé, vinga! Anto! Defensa! Ei, Dime! Molt bé. Vinga, Pau! Va, Martí! Brillant! Va, vinga, molt bé, defenseu, va! Vinga! Home, l'Àngel està motivadíssim, Deu ser l'únic que està motivat, però... A part que és bo Sí, ja en sap. conèixer que... sembla que no faci gaire Sí res. que és un glas i només fa quan... Bueno, això no que no es grava aquí. Ah, Està gravat ja. està gravant? Hosti. Bueno, l'Àfrica ja hi ficarà música a sobre. Què et penses que Ha sigut criat i ensenyat a Vilafranca. és el que estem dient? És el que estem dient. Vinga, va! Va, Jon! Molt bé, vinga! És un triple, No, em sembla que no. No, dos més un, però ha fet el esclar, lliure. home, sí. Ha estat personal. Sí, home, sí, tens raó, tens raó. Ei, àrbit! Pablo, Collons. Tiene algo, algo. sí, ja fa una... Ala, falta la vida. Doncs ho pot fent, Sí, millor que se'l senti. Va, defensa! Molt bé! Va, va, va! Vinga, va, Guille! Vinga, Guille! Va! L'hem rifat. Defenseu! Vinga, vinga! Molt bé, va, defensa! A sobre! A sobre! Va, Vilafant, vinga! Va, Pau! No, home, no. Estan groguis, Estan groguis. Vinga,
Va, defensa, Vilafant, vinga! Martí, bé. Va, fort! Vinga. Va, Martí! Vinga, Pau! Vol tirar, Sí. Molt bé! Va, vinga, Vilafant, va! Vinga, Va, correu. Bé. Arbi, les mans, Vinga, cap dins! Bé! Molt bé, Víctor Barraca. Sí! Defensa! Va, la defensa forta, Pau! Vinga, Pau! Bé! Va, Pau, així! Vinga, defensa! Molt bé, Guille! Així, va! Defenseu fort! Va! Bé! Pot tirar aquest tio. I falta un... El Guille o de Pau? Com que diu l'11? Qui és l'11? No ho sé. En Batlle? En Batlle, no? Nois! Sí, l'11 de Pau. Vinga, va, Vilafant, va fort! Vinga, cap dins. Vinga, va, Pau! Vinga, que és Pau! Molt bé, no! Em vaig aixecar a falta, si veritat. I dos No, jo tiros no, jo de... tinc bona veu. Sí? Qui quatre? Ai, que sí, bé, quatre. No, no passa res. No va cap. Va, Pau, vinga, molt bé. Alta, Arbit! Alta! Vinga, Martí. Va, Martí, fort! Ai! Va, Pau, endavant! Aguanta. Molt bé! Vinga, Vilafant, vinga! Vinga, ja hi ets. Ara, home. Vinga, home. Bé, Vilafant, bé. Vinga, que dins. Bé. Ai. Va, Pau, que ja hi ets! Arbit! Alta! Dos mesos. Bé. No s'hi val? Com que no s'hi val? Sí. Semblava que no, És que com que veig que ve així, li devia dir a en Jordi que callés. Que callés. això podria ser. Home! Com que no ha entrat? A veure, que algú m'ho expliqui. Si hem de baixar, muchacho. No, calla, carpeta. Vinga, Pau! Va! Rebot! Com vosaltres! No corren, aquests nanos. Sí, no com molt. Mira, aquest mateix el 10 que té la pilota, hosti, si és gran com... És alt com un sol Pau. Compara amb els altres. L'Ifort. 3 de 3. De 7. Va, no va! Va, Andreu! feu-ho, vosaltres. Falta! Falta del 5! Del Castelló! Ai, no, home. Home, és veritat. No gaire bé. Ai, és que m'he desfogat, nois, que feia molt que no cridava. Doncs el partit va sentir cridar i diu, calla, que vaig a cridar el partit. No, però estoy yo conmigo, que es la mirada. Cuidado. Andreu, treu-la d'aquí. Bé!
Crec que sí, has ho he vist, però no havia sortit. Havia sortit o no? Havia sortit, l'ha tirat L'han i l'ha secat. agafat. És que anava a dir, és que no veig. L'ha secat. Ara, dic,